Benvinguts i benvingudes a Rafael Guaraf. Rafael Guaraf ha donat el tret d'eixida a les trobades d'escoles en Valencià de 2018. 30.000 persones han participat en la trobada de la Ribera. Tallers, actuacions i activitats per a menuts i majors han protagonitzat la gran festa reivindicativa per la nostra llengua. Un guany dedicada en especial a la figura de Joan Fuster. El que pretenem és significar el suport de les comunitats educatives, dels col·lectius, entitats, i ajuntaments als programes d'ensenyament en valencià. Tenim un altre apartat, que és el requisit i la capacitació per a la, la, la funció pública, indistintament del funcionariat que treballa en el nostre país, depèn d'una administració o d'una altra, ha de tindre aquesta capacitació en les dues llengües oficials. I ara ens falta la traca final, i la traca final la farem aquest divendres, així a l'Auditori de Rafael Guaraf, on vindran a recollir els premis, tant els guardonats i guardonades locals, del Col·legi Blasco i Banyes, com de tota la comarca. Estepa dona suport a les trobades i participa en un espai propi. El sindical valora molt positivament el treball d'Escola Valenciana que ha estat clau en el procés de normalització lingüística al País Valencià. Fins al 9 de juny se celebraran 18 trobades més que durant el Clan pel Valencià arreu de tot el país.